hagin moltes més. I en segon, agrair-vos que ens hagueu convidat. És un plaer sempre anar allà on ens vulguin. A mi em toca parlar de la repressió, que no, doncs a vegades sembla que no és molt agradable o que ja no, toca posar-nos com serioses. I és on intento parlar de la repressió des d'un punt de vista positiu, no perquè sigui positiva, bueno, també seria un debat que no farem avui, però bueno, sinó que la repressió existeix, la repressió la patim totes des de fa molts anys i en seguirem tenint. Aleshores, en funció de com l'entomem i en funció de com l'entenem, el resultat que ens acabarà comportant, més enllà de potser un judici o més enllà de potser una pena, és un efecte positiu, no? Llavors, aquí d'aquí una miqueta ve tot, i això és el que jo intentaré avui una mica transmetre-vos. Què és la repressió? No? La repressió, en el fons, el que acaba esdevenint és la voluntat del poder de mantenir el seu propi ordre, de mantenir el seu propi status quo, i fer-ho per tots els mitjans que tinguin, siguin lícits o no, siguin formals, siguin institucionals o no. Aleshores, eines, quines eines tenen? Aquest matí ha vingut el Jesús, suposo que us ho deu haver explicat, el gran paper, no?, que tenen els mitjans de comunicació en tot aquest entramat. D'altra banda, també, les lleis, com estan fetes, qui les fa i qui les aplica, no?, en tenint tant poder executiu com judicial. Les conseqüències que comporta la repressió són aquelles que van més enllà d'una cosa individual, van més enllà de la persona detinguda, per exemple, sinó les que afecten a tot el col·lectiu en si. Aleshores, al parlar de repressió sempre parlem que afecta a tres nivells, que serien l'individual, el col·lectiu i el familiar. Familiar més que res per la societat, per la figura o el pes que té la família, no? I que normalment acaba esdevenint també un paper important. A nivell individual, evidentment, afecta, no?, doncs perquè una persona està encausada, per exemple, o pateix la repressió. No cal que pensem sempre en detencions, perquè la repressió afecta de mil maneres, i a una persona que la identifiquen d'una determinada manera, les conseqüències que li pot comportar aquesta identificació poden tenir el mateix pes que una detenció o que un procediment judicial. Aleshores, no m'agrada posar sempre l'exemple de la detenció, perquè és el més obvi, però no és el que més afecta ni ha de ser el que més afecti. Cada persona li afectarà el que li afecti. Però bueno, poso la detenció com a exemple, però sí que em considero important fer aquest matís. La persona que té aquesta detenció i la que la viu en primera persona és la que evidentment ha de gestionar estar X hores detinguda, sense saber potser de què l'acusen, si és que l'acusaran, si tindrà un judici o si no. A nivell laboral, no? Aquell dia, doncs, potser ha faltat a la feina, o potser sí que en algun moment haurà d'enfrontar-se, no?, a la feina, explicar que té un procediment obert. No, a nivell individual tindrà unes afectacions. Imaginem-nos, si ha d'anar a signar cada 15 dies al jutjat, doncs això també és un handicap en el teu dia a dia de la vida. És evident que hi ha afectacions individuals. Ara bé, també n'hi ha en el col·lectiu. Per què? Perquè l'objectiu de la repressió és que no es visqui de manera individual, ja que la repressió no va dirigida a una persona. Si la persona que detenen és a una, és perquè és la manera fàcil. No poden tenir 50 persones perquè no hi ha capacitat, bueno, sí que n'hi ha de capacitat logística, sí que n'hi ha. L'únic que és molt més complex tenir 50 detingudes que no pas una. Per tant, siguin el nombre que siguin de detingudes, és evident que l'objectiu final és que tot aquell col·lectiu o que tota aquella mobilització entengui el missatge, no? Si tu fas això, pots acabar com ha acabat aquesta altra persona. I no cal que posi exemples, no?, quan hi ha ara mateix bastantes preses per no?, coses així. Aleshores, el col·lectiu és el que acaba vivint o acaba rebent el missatge de ojo, què fas, ojo com ho fas, no? I això de retruc afecta a gent que no forma part del col·lectiu, però que potser sí que s'ho està plantejant, no?, de jo vull anar a una manifestació per X tema, però veig que aquest entorn tenen unes conseqüències, tenen uns judicis pendents o el que sigui, i a mi això potser em condiciona el fet d'acostar-m'hi o no. No? Aleshores, la repressió, en el fons, l'entramat, és molt important incidir en que no és individual, si bé ningú nega que la persona que ho viu en primera persona és la que ho pateix, però tot l'entorn, sigui del col·lectiu o siguin persones simpatitzants amb aquelles reivindicacions, també les acaben patint, perquè l'objectiu l'acaben aconseguint, entre cometes, no? Acaben aconseguint que hi hagin menys mobilitzacions. I ara faig un exemple, però que me'n vaig uns anys enrere, no? Després de la vaga del 29 de març del 2012, hi va haver un canvi de la mobilització al carrer. Evident, plausible i innegable.
també un segon, vam tenir 186, potser és, o 7, detingudes. Algunes d'elles amb presó provisional, algunes d'elles que potser els demanaven fiança, no? Concentracions a la ciutat de la justícia amb la gent fora pensant, li demanaran o no fiança, a aquest li demanaran o no presó provisional. Clar, multipliquem col·lectius i entorns de 180, més igual si són 6 o 5 persones. Va ser una clara, no? Una clara demostració d'intencions pel que va passar, no? També per com estaven els ànims, no? Per quines polítiques hi havien hagut, per quines retallades hi havien hagut de drets laborals de cara a aquella vaga general. Com han sigut les vagues posteriors, no? Va ser 14 de novembre del 2013, la primera vaga general de després, i va ser, bueno, les que estiguessin a les dues manifestacions al carrer, va ser brutal el canvi de com estava la gent, no? A nivell emocional. I aquí, arran d'aquesta vaga, també es va parlar molt de les cures, no? De com la gent va viure aquella vaga general, aquelles càrregues. Bueno, tot això de la vaga venia per un exemple pràctic de que no és només una cosa individual, sinó que afecta a tot l'entorn. Aleshores, tenint això clar, tornant al que us deia al principi, es tracta de buscar la manera de que no acabin aconseguint el seu objectiu, no? I aleshores, com ho podem fer això? Doncs estan alerta a com es diu, com els signes aquests previs que acaben desembocant, no? Doncs que una persona no vingui, o bueno, que no hi hagin concentracions, o que potser no hi hagin tantes persones involucrades en una determinada lluita. Típic tòpic quan hi ha repressió o quan una persona pateix la repressió. Deixa de venir les assemblees, deixa d'assumir tasques, deixa d'involucrar-se entre col·lectius, no? Entre les militants i no militants, es teixeixen aliances i amistats i vincles personals, que es comencin també a separar aquests vincles. Tot això són missatges de que hi ha alguna persona que no està vivint o no està gestionant molt bé la repressió i que, per tant, hem de posar-hi un toc, hem de ficar de la nostra banda també per no perdre-la, no? I perquè no visqui aquest procés de manera individual, perquè en cap cas, no? Tornant al principi, tota l'estona parla del mateix, en cap cas té l'obligació ni ha de gestionar el seu cas de manera individual, sinó com a col·lectiu, perquè és el col·lectiu a qui va dirigida la repressió. Un altre tema important i com a exemple d'això, no? Quan s'han de fer grups de suport. Quan s'han de fer grups de suport és molt important que no vagin les encausades als grups de suport, que si volen, evidentment, poden anar, poden dir la seva, poden preguntar i poden participar, però la càrrega d'assumir una campanya política i la càrrega d'assumir, pensar què faré, quan ho faré, com ho faré, quin hashtag, vaig a buscar la taula per poder fer la roda de premsa, tota aquesta càrrega que no l'hagin de sostenir, perquè en cap cas han de tenir el pes de la responsabilitat d'una campanya política per un cas repressiu. Aleshores, no? Doncs, truco, quan s'hagin de fer grups de suport, fomentar que no siguin les encausades les que hagin de tirar del carro ni hagin d'assistir sempre. Ara, evidentment, que sempre puguin anar-hi la seva, no? Perquè no pot ser tampoc que hi hagi una campanya política sense escoltar les represaliades. Aleshores, tancant una mica la part de la repressió d'objectius, eines i conseqüències, una altra manera de fer-li front, però aquesta sí que és més ja de peu de carrer, no faré aquí una formació antirepressiva perquè crec que no és la manera tampoc, no? És més fàcil fer dinàmiques, però sí que si sabem els nostres drets i podem saber en quin moment s'estan transgredint i en quin moment podem començar a fer unes exigències determinades, saber això, per una banda, ens empodera i ens empodera molt perquè ens dona tranquil·litat i ens dona seguretat de saber que evidentment tu pots, no, fer preval dels teus drets i te'ls poden seguir vulnerant, és evident, però com a mínim tu hauràs marcat la línia i tu li hauràs dit, perdona, jo sé que està aquí. No? I això tampoc els hi agrada, evidentment, però és molt important que nosaltres també ho tinguem clar per un tema de calma interna també, no? de saber gestionar determinades situacions que poden ser angoixants, per una banda. I per l'altra, la denúncia, no? La denúncia de dir això que ha passat no hauria d'haver passat i per tant no tinc por i dir que en veu alta ha passat això. Exemple, ens identifiquen i no ens diuen el motiu, no? Que és, no? Bastant la joia de la corona, és la que mai et diuen perquè t'identifiquen, perquè ho considero, bueno, em sembla meravellós, però tu m'has de donar un motiu que no sigui que jo t'ho ordeno, no? Que ets una autoritat, no t'ho negaré, però que no és un argument, no és un motiu. I aquesta és la típica tòpica que mai fan. Ara bé, perquè sapiguem que no ens ho diran, hem d'evitar dir-ho, hem d'evitar demanar, no? Exigir, per què m'estàs identificant? No.
perquè també després podrem dir, ens han identificat i no ens han volgut dir el motiu. I a més, podrem també dir, doncs dona'm el teu número de gent, que després ja veurem si fem algú o no fem algú amb aquest número de gent, però com a mínim estem suficientment empoderades i sabem suficients coses com per poder, no, el que deia, de marcar la línia, de dir fins a on estem disposades a deixar passar i fins a on no. Exemples de tot el que estic dient que acaben comportant que la repressió no sigui efectiva efectiva des del punt de vista de que és efectiva i per tant no hi ha mobilització o disminueix, no? 29M, per exemple, o des del punt de vista de hi ha molta solidaritat, es difon molt una causa i per tant això acaba, no, fomentant una onada de solidaritat, però també de reivindicació d'aquella acció, o de, no, ara posaré l'exemple de les fotos del rei, no, el tema de la crema. Si una persona sola crema una foto i pateix una conseqüència, aquesta persona, si ho viu de manera individual, doncs ja està, no? La condemnen i s'ha acabat el bròquil. Ara bé, si es fa una campanya i es va fomentant, no? I es va reivindicant el fet de dir no estic cometent cap delicte, això no és odi, això és la meva llibertat d'expressió de dir que jo no he votat aquesta persona, acabes, amb uns anys després, amb una onada de gent cremant fotos, de gent penjant, no? La fotografia, no, penjar la fotografia de la persona cremant, no de la fotografia en si, no? I acaba difonent i està ple a les xarxes socials de la gent dient no tinc por i faig això. I això va passar fa 2 anys, amb un 11 de setembre, i ara fa 15 dies, si no m'equivoco, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha dit sí, és que això no és odi. Clar, això és fer-li un revés a l'Estat. No? I això és fer-li un revés a la repressió d'unes persones que estem d'acord, la justícia és lenta i han tardat 15 anys, vale. No hi ha contraargument, això és un fet que és inqüestionable tampoc, però ha arribat i ara hi ha moltes ganes de veure què passa els dies que venen, perquè és una clara victòria nostra. Deixant a banda el tema de les fotos del rei i seguint parlant de l'odi és una cosa de la que hem de parlar, perquè no, és, si les fotos han sigut com el primer exemple d'una victòria, no, i del fet de que s'està canviant o comença a canviar-se una interpretació jurídica arran de que la gent al carrer actua i doncs tens una conseqüència després, que és que li fas un estat un revés a l'Estat. El tema de l'odi és, espero i esperem que sigui el segon revés. No, estem parlant d'un agreujant del Codi Penal, de l'article 22.4, en el que s'estableix que s'agreujaran les penes quan aquella acció hagi anat promoguda per odi, ja sigui per la raça, per l'orientació sexual, per qualsevol cosa. És un article bastant llarg, o sigui, et fica infinits exemples i a més no és tancat, és a dir, et dona i qualsevol tipus de, o sigui, la coletilla de i qualsevol altra, no? De qualsevol altre tipus de discriminació. Això és l'odi. Vale. A banda del delicte d'odi com a delicte d'odi, o sigui, l'agreujant i el delicte d'odi, vull parlar de l'agreujant. Per què vull parlar de l'agreujant? Perquè aquest agreujant creat per protegir minories és el que ens apliquen a nosaltres, bueno, a nosaltres i a les companyes antifeixistes, pel fet de ser antifeixistes, no? No tinc paraules per dir-vos el que és a dir, fem un article per protegir unes minories i en canvi una persona que està fent apologia al feixisme i no té cap tipus de problema, i evidentment l'Estat no té cap tipus de problema tampoc en permetre-li, no? I ja no només de paraula o de simbologia, sinó que difondre aquesta simbologia, no? I poso l'exemple també de la llibreria Europa, al barri de Gràcia de Barcelona. S'ha intentat molts cops tancar-la i jurídicament que no, que allò no està difonent cap tipus d'odi a res, no? I ens l'apliquen a nosaltres, vale? Pues d'això és una cosa de la que esperem que en els propers mesos se'n parli, perquè hi va haver el judici. A 3 companyes se les va absoldre i a 3 se les va condemnar, però una pena realment molt petita de 18 mesos, i sí que l'agreujant aquest sí que va quedar com molt en un segon terme per sort, però independentment de que en aquest cas en concret no se'ns hagi aplicat, no oblidem que se'ns ha intentat aplicar, no oblidem que això està passant, i ja no només amb aquest tema, amb aquest cas, diguem, sinó Societat Civil Catalana, l'autònoma, hi han 3 casos que també estem portant d'aquesta entitat, o digue-li com vulguis,
que l'autònoma no, està denunciant estudiants per odi perquè ells no poden fer doncs, el que bueno, no sé ni què fan, el que facin. No? I s'està intentant aplicar aquest article a nosaltres. Article que justament ve fomentat pel que ve fomentat aleshores. Sí que és important que agafem antecedents, com per exemple el tema de les fotos, per agafar com les forces de dir no estem predicant una cosa impossible, no estem venent una moto de que si t'hi poses potser que vas recollint alguna cosa, no, és que és real, és a dir, hi ha hagut canvis legislatius arran del que ha fet la ciutadania i jo sóc molt jove i no ho he viscut, però la mili, no? L'obligatorietat de la mili, és un altre exemple de que la ciutadania diu no, jo això no t'ho faig i si he d'assumir un delicte, que em condemnis per un delicte, ho assumeixo i no tinc cap tipus de problema, però jo el que no faré és A, B o el que sigui. I arriba un moment que si hi ha, determinació en això i es desobeeix i tothom es manté a la una desobeint, l'Estat arriba un moment que s'ho mengen patates, mal dit i molt poc políticament correcte, però és que s'ho mengen patates i ho ha de canviar. Ho ha de canviar perquè veu que el poder que té, el poder de dir et detenc, el poder de dir et condemno, el poder de dir dorms tres nits a comissaria, aquest poder no fa por. No fa por i l'objectiu de que la gent no es queixi o no reivindiqui no el té. I si ho fa un, dos, tres, deu, doncs encara li surt a compte, però en el moment en què la gent en bloc no, es para, aquí hi ha un canvi, aquí hi ha un canvi de posicionaments i bueno, s'ho ha de menjar, s'ho ha de menjar i ho ha de canviar. Aleshores, per parlar-vos de dos casos, d'un cas més sobretot, parlo de casos, una, per difondre'ls, perquè sempre s'ha de fer quan tens gent davant, perquè si no la gent mai vol escoltar aquestes coses, i dues també perquè va una miqueta relacionat. ¿Vale? La manifestació de l'11 de novembre del 2017 per donar suport a les companyes antifeixistes encausades. A l'acabar aquella manifestació hi va haver un detingut. Hi va haver un detingut, no sé si us sona, que va denunciar maltractaments sota custòdia de la Policia Nacional. Doncs aquest noi està encausat, no sabem molt bé de què l'acusaran encara, perquè no està tancada la instrucció del cas, però l'acusaran de més d'un delicte probablement. Però ell, tot i així, no, i la por evidentment que això genera, ha decidit denunciar el maltractament que ha rebut a comissaria. Bueno, comissaria no era comissaria, era en un altre espai, és igual. I ho ha denunciat, i ho ha decidit denunciar, i això està davant del jutjat, i el jutjat ho ha obert, és a dir, hi ha una investigació ara mateix amb la Policia Nacional en relació amb aquells fets. No? I l'altre dia jo amb aquest noi ho estàvem parlant, no? De dir, això ja és una victòria, només que aconseguim que un policia nacional vagi al jutjat a donar explicacions de què va fer, com ho va fer i on ho va fer, encara que després l'absolguin, o encara que no arribem a judici que ho arxivin abans, aquest mal rato no li treu ningú. I aquest mal rato, la propera vegada que es trobi en la situació de poder fer o determinades actuacions que en cap cas estan emparades en la llei, potser s'ho pensa, potser no, és evident, no tenim capacitat de control d'això. Però sí que aquest mal rato ningú li traurà. I com que som més d'un agent, doncs seran uns 5-6 agents que hauran de passar per aquest mal rato. Bueno, doncs això no ho treu ningú i això ja és una victòria. No? I el fet, i més enllà de com vagi a nivell judicial, sobretot el fet de poder dir ho hem denunciat i ho hem fet públic, no pot ser que ens maltractin. No pot ser que m'agafin, em fiquin en un raconet i em comencin a estomacar. Quan jo vinc d'una manifestació, vull dir, ens hem de poder manifestar i ja no només per les companyes antifeixistes, per qualsevol motiu i causa. En cap cas, cap agent de l'autoritat pot agafar una persona d'una manifestació i estomacar-la en una cantonada. En cap cas, mai, sota cap concepte, no pot passar. I tenim tot el dret, tota la legitimitat per denunciar-ho. I denunciar-ho, enteneu-me, des de les dues perspectives, des de jurídica a pública. De fet, la jurídica deixem-la en un segon terme, sobretot la pública, perquè és perdre la por a dir les coses pel seu nom i en veu alta. I això és molt important. I per acabar, vull parlar també del cas de les encausades de Randa per ocupar la seu del PP, que els hi demanen 6 anys, estem pendents de data, segurament en un meset o així ja la sabrem. I és molt important que ho tinguem en ment, que tinguem en ment aquest cas, més que res perquè estan demanant 6 anys de presó per ficar caixes de cartró davant de la seu del PP per demanar votar. Acció que va ser, no sé si ho recordeu, absolutament criminalitzada per
tothom, tothom, i incloc Esquerra, i incloc a tothom, que ara serà divertit, no? Quan torni a néixer més, amb més fermesa la campanya, no? Quan tinguem data, serà divertit veure quin posicionament tenen ara, no? Perquè no? Amb els canvis que hi ha hagut, doncs potser creuen que ficar caixes de cartró i unes urnetes i unes enganxines, potser ara creuen que això no és tan greu, no ho sé, ja ho veurem. Però per fer això els estan demanant 6 anys, i aquestes militants, quan va començar tot el procediment, el jutge les va citar per declarar, i es van negar totes a anar, i van assumir totes 6 les detencions corresponents, no? Per què? Perquè hem de poder denunciar això, hem de poder denunciar que estan demanant, en aquell moment no ho sabíem, ara sí, 6 anys per ficar caixes de cartró. I això s'ha de poder denunciar. I si malauradament els mitjans de comunicació de masses només et fan cas quan tens algú detingut, doncs bueno, doncs ho fem. I si el jutge creu que això és delicte i per tant manté obert un expedient, doncs tu no hi col·labores. No hi col·labores perquè és molt gros, no? O sigui, és que és molt gros el fet de que hi hagi un tema per una actuació d'aquestes. Aleshores, bueno, pues res, que estiguem pendents d'aquest cas i que estem pendents de data només. I crec que ja ho tinc tot fet una miqueta. Segur que m'he deixat alguna cosa, però bueno, si no, ara amb les preguntes ho fem. I també és la part més interessant també que parleu vosaltres, i jo que sé, que si voleu que parlem d'una altra cosa, pues, us l'expliquem. Jo com a mínim, no sé.